fas despert tan aviat? Que no vens? Ara vaig, vés tirant. Va, home, que et sortirà bé, ja veuràs. You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Feel it in my soul. Tu, avui a la nit porto jo les birres. Tio, tampoc era tan difícil, has vist? Uah, tio, festa a casa teva. Festa a casa teva. Com que festa? Què et passa? No t'agrada la festa o què? Tio, no m'agrada la festa. És que ni tan sols m'has preguntat si em valia de gust fer una puta festa, Tot és tu. Tio, què et passa? No t'havies posat mai així per una festa? Què em passa? Què em passa? Porto dies intentant sobreviure mentalment i no puc més. Wow, què vols dir sobreviure? Que aquesta festa és... Tio, que som amics, pots parlar de mi del que sigui. No puc parlar amb tu, perquè sempre que trec el tema, mai t'ho prens en sèrio. Soc així, ja saps com soc. Sí, aquest és el puto problema, que ets així, que sempre has d'estar amb la puta conya. Tio, jo això no m'ho esperava per res, I per què no m'ho has contat abans, això? No, ho evito molt, no m'agrada parlar d'això, però és que últimament m'estàs sobrepassant i no sé què fer, Tio, doncs vols que em quedi aquí a parlar amb tu? Que se vagi a prendre pel cul a la festa. No, si vols estar allà, deixa'm en pau. Va, tira. Vale. Bro. Què fas aquí? Ves. Agafa. Què? Agafa. Ets tonto, Hòstia. Que aquesta t'agrada, Aquesta és una merda, posa-la. Vinga, tio. Aquesta sí.